Fins a 17 restaurants de la comarca del Bages participen de les temporades gastronòmiques del Bages, una iniciativa de Bages Impuls que compta amb el suport del Consell Comarcal per posar a les cartes dels restaurants que ho vulguin producte local i de temporada. Es tracta d'una iniciativa que dura tot l'any i que tindrà un producte i una activitat destacada en funció de la temporalitat. Que el que s'ha fet aquest 2021 és l'implementació, sense fer gaire soroll, explicant el projecte, de posar valor el que tenim a casa nostra, amb una gastronomia del Bages pròpia, de cara a buscar restauració, a buscar volum, per a partir del 2022 anar fent més soroll i consolidar el projecte. Ja a l'estiu el producte estrella va ser el tomàquet, coincidint amb la festa del tomàquet, mentre que aquesta tardor el producte estrella està sent el bolet. Els restaurants que s'hi adhereixen presenten en la seva carta productes de proximitat i de temporada. Per això han organitzat una trobada de treball amb Mengem Bages, el projecte de la cooperativa Frescop, que des de fa 10 anys agrupa persones productores i consumidores per promoure el producte de proximitat i temporada i que, a més, es pot convertir en eix clau per a la distribució en el projecte de les temporades gastronòmiques. I creiem que nosaltres, doncs, amb tot aquest bagatge, podem oferir una solució amb restauradors o amb clients que vulguin fer aquest pas de comprar directament, de poder oferir producte local, de poder oferir producte de proximitat a les seves cartes. Aquell restaurador que d'alguna manera vol fer el canvi, nosaltres podem ser una bona solució per no haver de començar a dir, bueno, doncs jo faig aquest pas, a on em dirigeixo, a on puc anar. Les temporades gastronòmiques estan obertes a tots els restaurants que ho desitgin i estan lligades també a esdeveniments. A l'hivern es realitzarà el sopar dels grans mestres cuiners de la comarca. A la primavera la jornada estarà lligada a la Fira Viva del Vi del Bages. A l'estiu, a la Festa del Tomàquet i a l'hivern, amb la Nit del Turisme, que enguany no es celebrarà pel context de pandèmia que s'està vivint. La restauració té clar que cada vegada és més important promoure el producte local. Amb l'únic compromís per part de la restauració, que treballin el producte local, de temporada i agroalimentari del Bages, per fins i tot tenir una gastronomia pròpia i que ens identifiqui com a territori, perquè de tomàquets n'hi ha molts, però com els nostres, només els tenim nosaltres. A més, les temporades gastronòmiques permeten altres activitats importants com el networking, que periòdicament organitza la revista Proper entre persones productores i restauradores.